Aquest any l'Associació Estalatge de la Garrotxa organitza en col·laboració amb l'Ajuntament d'Olot, com no pot ser d'una altra manera, el que en diguem un concurs especial per que es convidarà a 10 parelles de besons idèntics, a vindre i a gaudir i a participar d'Olot per dos. Com ho gaudiran? Pues serà una nit d'allotjament per a ells i una invitació per acompanyant, tenint en compte que potser aquests seran i poden ser a partir de 5 anys i també besons de fora de la comarca de la Garrotxa, de tot el país, però fora de la comarca de la Garrotxa, i que si són menors vindran acompanyats amb els seus pares, amb el qual vindran a gaudir d'una nit d'allotjament, un sopar en un restaurant de la ciutat d'Olot, l'Ajuntament també serà de la ciutat d'Olot, i a l'esmorzar del dia següent del diumenge. És una manera que del doble han buscat aquesta fórmula, la veritat és que és una fórmula que estarem encantats també perquè ens puguin acompanyar fins a aquestes 10 parelles, com indiquem, i que, en definitiva, a les bases del concurs es posarà la web, aquesta web d'Olot per dos, que ja es podran veure tots els menús, tots els aliments que participen, i també aquestes bases de concurs. Fonamentalment, en aquest sentit, el que sí que enteníem era que tant per el que és el doble de la campanya, també perquè s'adreça a un turisme familiar. El turisme familiar és un dels eixos del nostre turisme de la ciutat d'Olot i la comarca, i enteníem que és una manera de poder donar difusió i visualització en aquesta opció i que tanmateix estaran encantats que vinguin ells i els seus acompanyants a gaudir d'aquesta campanya.